Hola, què tal? Molt bona tarda. Comencen a Terrassa les jornades Teatre i Municipi. Experts sobre cultura i arts escèniques es reuneixen fins demà i fins demà al Teatre Principal per reflexionar sobre l'estat actual i el futur dels teatres municipals a Catalunya. En uns moments us donem més informació sobre aquestes jornades, però abans altres titulars al sumari. Terrassa recuperarà al gener bona part del Parc del Nord ocupat per les obres de perllongament dels ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de gairebé 7.000 metres quadrats. Nova protesta de Comissions Obreres contra la llei de reforma de l'administració local. Ha consistit en una caravana de cotxes que ha sortit de diversos punts de Catalunya i que ha confluït al migdia a Barcelona. El Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany acull l'exposició Drets Humans Encara. Amb aquesta mostra es vol denunciar el retrocés dels drets humans al món a través de les vinyetes de diferents humoristes gràfics. Amb motiu del centenari de l'Institut del Teatre, Terrassa acull les jornades de Teatre i Municipi. Entre avui i demà, 250 persones vingudes d'arreu del país reflexionaran sobre els reptes de futur de les sales municipals. I és que la crisi empenta els municipis i els seus programadors a buscar noves fórmules per atraure espectadors. Els pobles i ciutats de Catalunya són els principals inversors en cultura. L'any 2011 els municipis hi van destinar 583 milions d'euros i 117 més que provenien de les subvencions de la Diputació. Al mateix exercici, la inversió de la Generalitat era de 325 milions d'euros. Terrassa aplega tot el coneixement sobre arts escèniques i musicals del país. Amb motiu del centenari de l'Institut del Teatre, 250 persones s'han inscrit a les jornades de Teatre i Municipi per reflexionar sobre els reptes de futur de les sales municipals. La crisi ha obligat a buscar fórmules per mantenir la vitalitat i la qualitat de la programació. En els discursos d'obertura de les sessions s'ha fet referència a la cultura com a element cohesionador de la societat i també com a motor econòmic. Aquest és l'encert del plantejament d'aquestes jornades, que reconeixen la vitalitat escènica als nostres pobles i ciutats i aspiren a abordar com gestionar millor els equipaments escènics en una etapa carregada de dificultats i alhora també d'expectatives. L'increment de l'IVA, per exemple, pot suposar la reducció de 530 milions d'euros en els ingressos de taquilles, la pèrdua de 4.500 llocs de treball directes i el tancament del 20% de les empreses de la indústria cultural. Però també és extremadament inquietant l'impacte profund d'aquestes polítiques anticulturals a mig i llarg termini a menys cultura, per tant, menys democràcia. El Teatre Alegria acull dimarts i dimecres tres sessions sobre temes diversos: programació i producció, gestió i finançament i funció social del teatre. Estan organitzades per la Diputació i l'Institut del Teatre. A les jornades li seguirà el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya dimecres a la tarda a càrrec de la Generalitat. Les conclusions d'aquest anàlisi acabaran aplicades en les polítiques a curt termini. Un any més, i ja és el setè, els Mossos d'Esquadra activen el Pla Grèvol pel Nadal, amb l'objectiu de garantir la seguretat en els principals eixos comercials d'arreu de Catalunya. Aquest programa especial vol prevenir els delictes en aquestes zones, principalment furts, robatoris en comerços i estrebades en la via pública. El pla, que ha començat aquest dilluns, estarà actiu fins al 13 de gener. S'ha presentat a Terrassa i, coincidint amb l'inici de campanya de rebaixes, finalitzarà. La Policia Autonòmica ha enviat prop de 13.000 correus electrònics a comerciants i associacions de tot Catalunya amb consells de seguretat que es poden consultar des del mòbil a través d'un codi QR. El Grèvol també dedica especial atenció aquest any a l'oci nocturn, a la mobilitat, tant per les carreteres com per la xarxa de transports públics i privats i als espais públics en els quals es desenvolupin activitats amb motiu de celebracions en dies assenyalats, com ara Cap d'Any. Mossos d'Esquadra, com a pla de taller, emocionat sempre i que, per no ser repetitiu tampoc.
Terrassa recuperarà al gener bona part del Parc del Nord ocupat per les obres del metro del Vallès. Es tracta d'una àrea de 7.000 metres quadrats del Parc del Nord que permetrà restablir el pas en un tram del passeig 22 de juliol. D'aquí a un mes, al gener, Terrassa recuperarà bona part del Parc del Nord després de les obres de reurbanització que està executant la Generalitat amb les obres de perllongament de ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de 6.950 metres quadrats del parc i restablirà el pas en un tram d'uns 100 metres lineals del passeig 22 de juliol, que també està parcialment ocupat per les obres. Els treballs inclouen principalment la reurbanització del parc amb la formació de zona verda i recuperació de la vorera, carril bici i carril d'aparcament del mateix passeig 22 de juliol. També es reposarà un espai de jocs infantils, així com la construcció de camins, la plantació d'arbres i instal·lació de bancs i punts de llum. També es farà la reposició de la zona verda de la mitjana del passeig i la reubicació de passos de vianants. Un cop finalitzades les obres, encara es mantindrà ocupada una part del parc per tal d'executar els treballs d'arquitectura de la futura estació. D'altra banda, en les últimes setmanes han començat altres treballs de recuperació o de minimització dels espais ocupats per les obres del metro de Terrassa. És el cas de les Hortes dels Frares, el torrent Moner i el dipòsit de trens que es localitzarà a l'extrem nord del perllongament. L'àrea de planificació urbanística i territori de l'Ajuntament de Terrassa ha dut a terme en els darrers dies una actuació al tram d'aquest carrer comprès entre el carrer de Sant Llorenç i el carrer del Nord. Parlem del carrer de Montserrat. En concret, s'ha dividit la calçada delimitant un carril de vehicles i un pas per a vianants. El motiu de les obres ha estat per poder facilitar el pas de persones en cadira de rodes o cotxes de nadons, entre d'altres, atès que en aquest tram les voreres tenen només 70 centímetres d'amplada. El carril de vianants té una amplada de 120 centímetres que s'afegeixen als 70 centímetres de la vorera. Aquest matí hi ha hagut una nova protesta de Comissions Obreres contra la llei de reforma de l'administració local. Ha consistit en una caravana de cotxes que ha sortit de diversos punts de Catalunya i que ha confluït al migdia a Barcelona. Al Vallès Occidental, el punt de partida ha estat l'estació d'autobusos de Terrassa. Els vehicles s'han dirigit posteriorment a la plaça del Doctor Robert de Sabadell, darrere l'Ajuntament. Els sindicats protesten contra la reforma de l'administració local que, segons ells, elimina serveis municipals i buida de competències als ajuntaments. Els sindicats titllen la llei de reforma ideològica del PP en la línia liberalitzadora dels serveis públics que estan fent els populars. Les polítiques socials no són exclusives dels governs i partits d'esquerres. Així ho pensa el Partit Popular, que ha posat en marxa una pàgina web per difondre les seves accions en matèria social. El nou portal també vol potenciar la família com el nivell bàsic de l'estructura social. Aquest dilluns s'ha presentat a Terrassa. El Partit Popular ha presentat a Terrassa la nova pàgina web És Família, amb presència també a Facebook i a Twitter, amb l'objectiu d'interactuar amb la societat. El nou portal neix, diuen, per difondre les polítiques socials del Partit Popular, valorar i potenciar la família com el nivell bàsic de l'estructura social i desmitificar que les polítiques socials són d'esquerres. I un mite que jo crec que, com a mite, s'ha de trencar, perquè no és cert, és un mite, és a dir, no és una realitat, és que l'esquerra s'ocupa del benestar social de la gent i la dreta s'ocupa de l'economia. No. Vull dir, l'esquerra s'ocupa de l'economia i del benestar social i nosaltres ens ocupem del benestar social i de l'economia, amb accents i maneres de fer-ho diferents, però amb el mateix objectiu, que és el benestar dels ciutadans. L'acte, celebrat aquest dilluns al vespre al Casal Cívic de Can Aurell, davant els diputats i regidors del partit, coincideix amb els actes commemoratius del Dia Internacional contra la Violència Masclista. La diputada del Parlament, Marisa Chandri, ha ofert la conferència La violència domèstica al preu del silenci, centrada en la necessitat de reforçar l'educació escolar i familiar, recuperar valors com la comunicació, la tolerància i el respecte i millorar les campanyes de sensibilització. Els matrimonis entre persones de diferent sexe han baixat a Terrassa, així ho apunten les dades de l'Institut d'Estadística referents al 2012. A més, les cerimònies civils superen les catòliques i els nuvis són cada vegada més grans.
El nombre de matrimonis de persones entre diferents sexes a Terrassa durant l'any 2012 va ser de 775, xifra que suposa una reducció de l'1,4% respecte a l'any anterior. Són dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT. Aquest descens de l'evolució dels matrimonis a Terrassa contrasta amb l'increment que es va registrar a Catalunya en el mateix període, on es va superar el 3%. En relació al tipus de celebració, es van reduir un any més els matrimonis catòlics. I és que continua la tendència iniciada el 2005 en què el nombre de matrimonis civils a Terrassa és superior als celebrats pel ritu catòlic. Durant l'any passat van haver 610 cerimònies civils, davant 157 de catòliques. D'altra banda, l'índex de nupcialitat de les religions no catòliques continua sent molt baix, amb només 8, un més que l'any anterior. L'edat mitjana dels cònjuges descriu una trajectòria creixent, tot i que la franja d'edat més repetida continua sent la que va de 30 a 34 anys en els dos casos. La nupcialitat pateix grans variacions durant l'any, segons es desprenen de les dades estadístiques. Així, juliol és el mes de l'any que més matrimonis se celebren a Terrassa, seguit dels mesos de juny i setembre. L'agost és el que menys. L'advocacia espanyola ha decidit denunciar el retrocés que estan patint els drets humans a través de l'humor gràfic. Ho ha fet amb l'exposició Drets Humans Encara, una mostra que ara es pot veure a Terrassa. El retrocés que estan patint els drets humans al món a través de les vinyetes de diferents humoristes gràfics. D'aquesta manera, l'advocacia espanyola ha impulsat l'exposició itinerant Drets Humans, encara, que aquests dies es pot veure a Terrassa, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. És una miqueta el recull del sentiment de molts advocats, de molta gent de la justícia, d'ironitzar sobre si encara tenim drets humans, no? Una cosa tan indispensable, tan essencial, doncs, per la gent, perquè hi ha certes actuacions governamentals dels poders públics que ens fan pensar, doncs, que a dia d'avui probablement, doncs, no es tinguin en compte els drets humans. La mostra coincideix amb el 65è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i recopila treballs de noms tan reconeguts com Forges, Máximo, Peridis, Gallego y Rey i Mingote, a qui també es ret homenatge amb l'exposició. Així, fins a 45 il·lustracions que, a través del prisma de l'humor, volen cridar l'atenció sobre la vulneració d'uns drets fonamentals avui en perill i sacsejar consciències. Fins ara pensàvem, doncs, que els drets humans es vulneraven als països en desenvolupament, però ara ha arribat a casa nostra. Ens trobem que es vulneren a molts, amb una persona que la desnonen, amb una persona que no té aliments, i creiem que una exposició d'aquesta sensibilitat serveix, doncs, per seguir conscienciant a la ciutadania a la defensa dels drets humans. La mostra Drets Humans Encara es podrà veure fins al 14 de desembre de 9 del matí a 10 de la nit en aquest equipament públic del districte 4. Tots els ingressos derivats de la venda del llibre catàleg de l'exposició aniran destinats a Càritas i al Banc d'Aliments. Comencem els esports amb una nova derrota del Sant Cristòbal que enfonsa més encara l'equip agarenc al final de la classificació. El Canyelles ha golejat els parroquials per 5-0. La Lliga ara s'atura i es reprendrà el 15 de desembre amb la visita del Farners. El Sant Cristòbal s'ha quedat últim en solitari a la classificació després de perdre diumenge per 5-0 amb el Canyelles, un equip que comptava amb els mateixos 7 punts que els parroquials. Víctor, al quart d'hora, va avançar els barcelonins en culminar un ràpid contracop. Els de Paco Maestre van tornar a donar moltes facilitats en defensa i Fran Fortuny, un minut abans del descans, va fer pujar el 2-0 al marcador. Aquest segon gol va fer molt de mal als parroquials, que van encaixar 3 gols més en el segon temps. Víctor repetiria en el minut 50, després de rebre una assistència de Cristian. Dani Martínez, davant la passivitat en defensa dels agarencs, va batre Jonathan i va fer pujar el 4-0. El cinquè i definitiu del Canyelles va arribar a l'últim minut, en una gran acció personal de Casulleres. La Lliga a la Primera Catalana s'atura durant una setmana. Diumenge, dia 15 de desembre, el Sant Cristòbal rebrà el Farners al municipal de Can Anglada. Agara Atlètic, derbi amb més que 2 punts en joc, el que es podrà veure el proper diumenge al Pla del Bonaire, a falta de 2 jornades per acabar la primera fase de la Lliga Femenina. Tots dos arriben a aquest partit després d'haver vençut a la darrera jornada al Castelldefels i al Club Deportiu Terrassa, respectivament.
Queden dues jornades per acabar la primera fase de la divisió d'honor femenina d'hoquei herba i l'emoció és màxima entre els equips que lluiten per acabar entre els sis primers, llocs que garanteixen automàticament la permanència i la lluita pel títol. L'Atlètic ho té molt a prop després d'encadenar la quarta victòria consecutiva. Les de Can Sales han guanyat 2-1 al Club Deportiu Terrassa i es mantenen en cinquena posició. El conjunt d'Oriol Fèlix ha estat superior, però no ha sabut transformar en gols les nombroses ocasions que ha tingut. L'1-0 no ha arribat fins a 2 minuts per al descans en una acció al contracop de Clara Escorihuela. L'Atlètic ha continuat dominant la represa, però no ha sabut incrementar el seu avantatge. En canvi, el Club Deportiu Terrassa, en una de les poques arribades, ha fet l'empat mitjançant Júlia Pons. L'equip de les Pedritxes, però, ha comès una errada en defensa que seria determinant, ja que Marta Grau ha fet el 2-1 a 10 minuts per al final. Hem creat ocasions, està bé perquè ens han empatat i ens ha pogut seguir i arribar al segon, no? però patim en excés quan un partit avui. Doncs si marques les ocasions que tens, jo crec que te'n pots anar tranquil·lament. Un equip que és un dels que més possessió pot ser a tenir en la Liga, los dos goles nos los hizo de una pelota de un flick largo y de una jugada estática, ¿no? De una pelota parada. Y eso indica las claras de que el equipo jugó muy bien, ¿no? Cortando circuitos, presionando juntitas las líneas. Per la seva banda, el Club Agara, setè amb 10 punts, continua amb opcions de classificar-se entre els 6 primers després de derrotar 0-4 al Castelldefels. Maria Tós, per partida doble, Carla Mercader i Carola Salvatella han marcat per les ratllades. Ha sido un partido duro, sabemos que es un campo que siempre cuesta venir y jugar bien, y hemos hecho una buena primera parte, metimos dos goles que nos dio un poquito de tranquilidad, en la segunda parte nos ha aflojado, con lo cual la verdad estoy muy contento con el rendimiento de las chicas. El proper diumenge, jornada clau, la Gara rep l'Atlètic, mentre que l'últim, l'Alcalà, visita el Club Deportiu Terrassa. Dos punts, aquests últims, molt importants de cara a la segona fase. Continuem parlant d'hoquei perquè la divisió d'honor masculina es va aturar fa 2 setmanes, però aquest dissabte es va reprendre el Campionat de Catalunya amb la disputa de partits corresponents a la penúltima jornada. El Club Agara, líder del grup B, va golejar 11-0 al Catalonia. Un partit que no va tenir color, ja que hi ha una clara diferència de potencial entre els dos equips. Els de Patricio Quinan jugaran aquesta nit al camp del júnior amb la primera posició en lloc. Els santcugatencs tenen els mateixos 6 punts que els del Pla del Bonaire. El grup A, el Polo, ja es va assegurar el primer lloc. L'altra plaça per a les semifinals se la disputaran Atlètic i Futbol Club Barcelona, que s'enfronten el proper diumenge a Can Sales. Les semifinals i la final pel títol tindran lloc el 14 i 15 de desembre a les instal·lacions del Polo. I en hoquei patins, nova derrota de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Les noies de Guillem Pérez van caure a la pista del Palau Plegamans per 2-0 i se situen desenes a la classificació, a 2 punts dels llocs de descens. L'Esfèric va sumar dissabte la quarta derrota a l'hoquei Lliga Femenina. El conjunt dirigit per Guillem Pérez va perdre per 2-0 a la pista del quart classificat al Palau de Plegamans, un dels equips cridats a disputar el títol de Lliga aquesta temporada. Les agarenques van fer un bon partit, però un cop més van estar renyides amb el gol. Regina Flix, Marta Montpart i Sílvia Ferrer van poder avançar el seu equip durant els primers minuts. La reacció de les locals va ser immediata, però es van trobar amb Judit Morera, molt segura sota pals. De fet, les porteres de tots dos equips van ser les clars protagonistes amb les seves aturades. Però quan la primera part ja estava a punt de finalitzar, Laura Puigdueta va transformar un penal, arribant al descans amb l'1-0. En el segon temps, el Palau es va fer amb el control del partit i va posar setge sobre la porteria de l'Esfèric, però Judit va ser tota una muralla. Les terrassenques només van crear perill en xuts llunyans i en una acció on Anna Font de Glòria i Laura Manzanares no van poder superar la portera local. El Palau, que va ser qui més ho va intentar, va acabar sentenciant en el darrer minut del partit. Berta Busquets va robar una bola i va combinar amb Paula Ferrón, que va iniciar un ràpid contracop per fer pujar el 2-0. Nosaltres ho hem donat tot, elles també, hem tingut ocasions per una banda i per l'altra, molt ajustat, ha decidit el penal de la primera part. Bueno, la hockey estem jugant com l'estem jugant, tenim un problema de cara a gol, no en fem, i a vegades, doncs, per petits detalls, doncs, acabes perdent un partit. L'Esfèric és desè a la classificació amb 5 punts, a 2 dels llocs de descens, tot i que té pendent 2 partits per disputar. L'hoquei Lliga Femenina s'atura fins al proper mes de gener, ja que a finals de desembre es disputa el Campionat d'Europa.
I a la primera catalana masculina d'hoquei patins, l'Esfèric no va tenir opcions a la pista del segon classificat, el GIEC. El conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez, que es va desplaçar a Girona amb moltes baixes, va perdre per 5-1. Els locals es van avançar amb 2 gols, però Ricard Sallarés, a 5 minuts per al descans, va reduir les diferències. En el segon temps, els terrassens van acusar físicament la falta de banqueta i en cap moment van tenir forces per poder equilibrar el partit, encaixant 3 gols més. L'Esfèric ocupa la desena posició amb 12 punts. Què motiva a alguns esportistes d'elit a millorar el seu rendiment mitjançant substàncies dopants? És una de les preguntes que es van respondre en el clínic Dopatge en l'esport i curses populars impartit el passat divendres a Terrassa. L'Auditori Municipal de Terrassa va acollir divendres el clínic Dopatge en l'esport i curses populars, organitzat pel Club Atlètic Barcelonès i la Unió Atlètica Terrassa, clubs que han posat en marxa la primera Sant Silvestre a la ciutat. Els atletes agarencs Jaume Leiva i Bartolomé Serrano van ser dos dels ponents de la taula, que comptava també amb la presència de Piero Galilea, director metge del CAR de Sant Cugat. Durant la seva intervenció, Galilea va fer una extensa anàlisi de les substàncies més utilitzades pels esportistes que volen millorar el seu rendiment i també va donar alguns dels motius que els impulsen el dopatge. Pero cuando ponemos ante todo el objetivo es la victoria y nada más que la victoria. Han habido momentos de lesiones que nos han apartado un poco de la competición y necesitamos ponernos otra vez en forma porque tenemos unos compromisos comerciales, un entorno que nos presiona y necesitamos estar en forma. Si hemos tenido una lesión en 3 semanas es difícil que volvamos a estar. Durant la seva exposició, Galilea va explicar alguns dels casos més mediàtics, com l'operació Port, i també es va parlar de l'eficàcia del passaport biològic. A mi me fastidia de que yo, por ejemplo, pueda ir a un campeonato de Europa, sí. Quede cuarto, sí. Y de aquí 4 años exacto. Se sancione el segundo. Exacto, se sancione. A mí el momento de felicidad de subir al podio, a mí me lo ha fastidiado. Ya no me sirve de aquí 4 años que sé. Entonces yo creo que si el pasaporte biológico estuviera más eficaz, sería mejor. En el clínic s'ha aconsellat de fugir de la xarxa il·legal, on es venen substàncies dopants, ja que no hi ha cap control i pot ser molt nociu per a l'esportista pels seus efectes secundaris. Un any més, Creu Roja posa en marxa la campanya de recollida de joguines per a infants de famílies amb problemes socials o econòmics. A Terrassa, moltes entitats col·laboren amb aquesta campanya. És el cas del Club de Gent Gran de Can Palet, que aquest dissabte ha organitzat una exhibició de balls de saló al Centre Cívic Alcalde Morera. Els assistents han portat joguines i també aliments per al gran recapte. L'acte ha comptat amb la presència de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, i el regidor del Districte 3, José Manuel Cárdenas. Les joguines es donaran a la Creu Roja, que les distribuirà a les famílies que considera oportú serveis socials. En aquesta campanya hi col·laboren 218 poblacions de tot Catalunya. I també aquest dissabte, durant tot el dia, l'Associació de Veïns de Canaurell ha organitzat la Festa de la Font. La plaça del Progrés ha estat l'escenari que ha acollit una mostra d'entitats i artesans, actuacions musicals, balls country i una exhibició teatralitzada del drac Balú Castarot i també dels Diables de Canaurell. La regidora del Districte 4, Josefina Soler, ha assistit a la festa. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. També podeu consultar més notícies a través del Facebook i del Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.